Francament, bueno, així ha qualificat l'estat de les reserves d'aigua a les Balears el director general de Recursos Hídrics de la Conselleria de Medi Ambient. En concret, a Mallorca tenim una situació que històricament mai s'havia donat. Tenir un nivell de 68% dels aqüíferes, de la capacitat màxima d'aqüífers que tenim a l'illa de Mallorca. Per la seva banda, a Eivissa també han registrat les dades més elevades dels darrers anys, encara que Menorca ha davallat un poc i l'abasteixement de Formentera depèn de la desaladora. En el cas de Menorca, les reserves hídriques estan un poc més baixes, però, no obstant això, també tenim total i absoluta garantia de subministrament tant a la població com als possibles turistes que puguin venir de cara a l'estiu que ve. Una abundància d'aigua produïda, sobretot, per les nombroses pluges de setembre i octubre, però no és l'única causa. Que tenim tota una sèrie d'infraestructures de desalació que ens permeten fer descansar els aqüífers i assolir o estar encaminats a assolir un dels objectius bàsics d'aquesta legislatura, que és recuperar el bon estat ecològic dels nostres aqüífers. El bon estat ecològic dels aqüífers fa incidència, sobretot, en la quantitat de líquid que hi cap i en la reducció dels elements contaminants de l'aigua.